Higiene de les mans. Les mans netes prevenen malalties. Per què cal rentar-se les mans sovint? Perquè algunes malalties digestives, la grip i el refredat, es contagien per tocar superfícies contaminades i després tocar-se la boca, els ulls, el nas. Quan s'han de rentar les mans? Abans de preparar o de menjar qualsevol aliment. Abans i després d'anar al lavabo. Abans i després de visitar un malalt. Després de tocar un animal. Després de jugar a l'aire lliure. Després de mocar-se, tossir o esternudar. Després de tocar baranes d'escales públiques o les barres del transport públic. I sempre que les mans estiguin brutes. Com s'han de rentar les mans? Amb aigua tèbia i sabó. Amb energia i sense deixar cap racó sense fregar bé. Els laterals, els canells, entre els dits i al voltant de les ungles. El rentat de les mans ha de durar uns 15 segons. Ensenyeu als infants una cançó d'aquesta durada per ajudar-los a calcular el temps. Esbandiu les mans amb aigua tèbia i eixugueu-les amb una tovallola neta. En lavabos públics, procureu utilitzar un bocí de paper per tirar de la cadena i per tocar el pom de la porta. Als lavabos hi ha molts gèrmens. És fonamental rentar-se les mans amb freqüència i ensenyar aquest hàbit als infants. La higiene de les mans és la mesura més senzilla i efectiva per prevenir malalties. 061 CatSalut respon. canalsalut.gencat.cat. Agència de Salut Pública de Catalunya, Generalitat de Catalunya.